Bé, doncs ja sols queda presentar a l'associació Llavors d'Ací. Llavors d'Ací és una associació valenciana que té com a objectiu recuperar la diversitat genètica, el patrimoni cultural format per les varietats locals, que han sigut la base del nostre model de l'alimentació, l'alimentació mediterrània. I precisament un any com enguany, l'any 2010, l'any mundial de la biodiversitat, es parla molt de biodiversitat silvestre i està oblidant-se de la biodiversitat agrària, la biodiversitat cultivada. I s'ha estat més arreglada la nostra cultura quasi que l'espontània. Llavors, precisament, el que busca és recuperar aquestes llavors perquè no es perden, perquè, com dic, és un patrimoni, però també per a ser utilitzades en models d'agricultura sostenible i en models de consum responsable. És a dir, aquest tipus de llavor o aquest tipus d'agricultura no és per acabar en una gran superfície, ni per a industrialitzar-se, ni per a vendre's en els mercats com l'altre tipus d'agricultura. Això implica que l'agricultor fa l'esforç de recuperar la varietat, de cultivar-la, de buscar la màxima qualitat, però també demanem que el consumidor que reflexione sobre què està menjant, com està menjant, d'on està menjant, perquè valori aquesta tasca del llaurador i que entre tots puguem canviar el model d'alimentació. El que anem a fer avui és un intercanvi, és molt important que les llavors estiguin en mans dels agricultors. Les llavors sempre han estat en mans dels agricultors. Les varietats tradicionals són creacions col·lectives, no són ni d'una persona ni d'una empresa. És de tots els que les utilitzen, les canvien, les cultiven i les mengen. Per tant, hem de recuperar aquest control per part dels agricultors de recursos filogenètics. Els intercanvis són un bon mecanisme, així la gent troba el que buscava o troba coses que no esperava i sobretot, al mateix temps que la llavor pot trobar la informació, el coneixement associat a la llavor, preguntar quins avantatges té, quins problemes té, què necessita, per a què serveix, perquè una llavor sense aquesta informació també és una llavor cega. Llavors, Turballos ja és per nosaltres un clàssic, ja esperem vindre molts anys, i bé, hem disposat d'aquestes taules perquè ara es distribuïm per grupets i per taules i xerrem i canviem. No sé si algú vol fer alguna pregunta o algun comentari. La veritat és que a vegades no s'adonem de la crisi que estan patint les llavors. Està perdent-se una gran quantitat de material genètic. Les llavors tradicionals estan al punt de l'oblit. Quan desapareguin les últimes persones majors ja ningú sabrà com es feien les coses a base de la química. Per tant, és molt important aquest tipus d'accions i aquest tipus d'intercanvis per a controlar els nostres recursos. Sabeu que avui en dia la tendència és a varietats híbrides, modificades, a clubs de productors de varietats patentades, productors estan molt en contacte, el gran productor està en contacte amb la gran distribució i entre ells es venen el preu i l'agricultor acaba sent una peça dins d'aquest esquema que només fa el que li manen. I després també l'important que és que quan la gent recupera les llavors pot recuperar la capacitat de produir-se el seu aliment. Els horts familiars, els horts d'autoconsum, són una activitat molt adequada i al mateix temps recuperes tu la capacitat d'alimentar-te. Que no serà el 100%, però serà un 30, serà un 40, serà un 60 i per a la resta que no pots produir tu està la xarxa de consumidors del coll i altres grups de productors ecològics per entre tots crear una manera d'alimentar-se més respectuosa i més tranquil·la i més saludable. Si no hi ha preguntes, ho deixem així i ara ja a les taules comencem a fer l'intercanvi. Vinga.